Què hi fa un castell flotant al cel? Estàs sorpresa? És la primera vegada que veus el castell, oi? Com pot ser això? Si no es podia veure abans d'entrar al bosc. És un miratge, és evident. O màgia, potser, si t'ho estimes més així. Un miratge? És sorprenent que algú com tu, que no pertany al Consell d'Estudiants, tingui l'emblema de la rosa. L'emblema de la rosa? Em refereixo a això. Sí, majestat. Puc aconseguir prou energia d'una sola víctima. No com en Jadeit, que atacava molta gent de cop. És veritat, això? El moviment de les estrelles regeix els éssers humans. Cada un d'ells té un destí diferent. La seva energia és la mateixa. A tots els arriba un moment en la vida en què el nivell d'energia augmenta fins al seu punt màxim. Tenint en compte això, llegeixo el moviment de les estrelles i trio la víctima que té el nivell d'energia més alt. Les màquines no són de fiar. I em sembla que vosaltres dos ho hauríeu de saber millor que ningú. Tens raó. La veritat és que no serveixen per res. Però per què ens han fet sortir a explorar? No ens han dit res. Sabíeu que fa unes hores han atacat un centre de detenció que és molt a prop d'aquí? Sí. I a nosaltres què? Ha sigut cosa d'aquells manipuladors d'ombres. I la Cynthia i el Lemmer han participat a la lluita i no els han pogut vèncer. Sí, és veritat. Ara que diu que no és ell, potser no, que no ho és. Sí, és veritat. S'assemblen molt, però no és el mateix. No, esclar, no s'assemblen gens ni mica. Ei, tu! Que no ho veus, que no és ell? Vinga, desapareix! Prepareu-vos, perquè demà al matí us espera el mateix destí que aquesta tassa de cafè. Què? Què hi tens a dir? Et penses que m'importa que pugui dir un ratolí amb un ull maligne com tu? Què et sembla? No saps què dir? Un ratolí com tu no reuniria tanta energia en tota la seva vida. Ja n'hi ha prou de parlar. Ataca. S'han acabat els jocs. Quin onda més gros. És el més gros que he agafat aquest any. Si el veig, te'n donaré una part, d'acord? Si trobo comprador, en trauré un bon pessic. Tot i que aquí n'hi ha de molt grossos. Ah! Em dones la teva adreça? Ets d'aquí? No, segurament només has vingut a passar l'estiu, oi? Moltes gràcies, però ja et pots quedar tot el que entreguis. Ah! Aquest lloc només el coneixem el meu company i jo. O sigui que no vindrà ningú a rescatar-te. Perdona, no tinc res contra tu, però t'he de fer servir com a moneda de canvi. Fes tot el que jo et digui i et prometo que no et faré mal. La xiscleta i el gos! Parella? La xiscleta i el gos! Parella! És genial! Ah, se'ns acabarien els problemes! Prou persecucions, prou batusses! Prou patiments! Ens toca fer de cupido! De jovenet era un nano molt entremaliat. Doncs no ha crescut gaire! La nostra història va convertir-se en amor quan la vostra mare feia primer a l'institut, a l'edat que té ara la Yukino. Per això, d'un temps cap aquí, quan veig la Yukino, em comencen a envair uns sentiments tan estranys i extraordinaris que... Ah, gingebre, marc i àcid, com la vida mateixa. Ah, oh. Hola, nois, què passa? Què hi feu aquí? Que potser estaves plorant, Benzo. La veritat és que el gingebre fa molta picor als ulls. Estic molt content que hagi vingut, nois. Entreu un moment, sisplau. Eh? No sé què dir. Ja et vaig dir que tant se valia. Que ho deixessis córrer. Escolta, si et puc ajudar en qualsevol cosa, digue-m'ho. Gràcies, però no t'amoïnis. Cal. Per cert, allò que em vas comentar que volies investigar les sortides nocturnes d'en Hans Schubert, jo... Què? Que et faria res que t'hi acompanyés. I és clar que no. Si vens amb mi, em sentiré més segura, i tant.
Naturalment, si lluitem, t'atacaré amb totes les armes. Penso lluitar amb la intenció de guanyar-te. Però has de saber que en aquest moment ets del tot incapaç de guanyar-me. En conseqüència, si aconsegueixes mantenir-te dret fins que es pongui el sol, consideraré que has guanyat el combat tu. Si ho aconsegueixes, és probable que puguis guanyar l'equip de la Marilyn. Au, parla! Lluitaràs o no lluitaràs? Tu no les entens, aquestes coses! Si algú et provoca com m'han provocat a mi, li has d'ensenyar que amb tu no s'hi juga! Mira que em dius de ximpleries! Què vols dir amb això, tu, ara? Només de pensar que li clavo un bon mastegot i em pica per tot arreu! Suposo que a l'Snorri li deu passar el mateix. Què vols dir? Que jo et demani perdó a tu, però que t'has tornat moig? M'hauràs de suplicar de genoll si no vols morir. Mira't bé, la meva espasa està molt esmolada. I et penses que la meva només serveix per tallar salsitxes? Sóc el guardià del Logo 3, un membre nou del 7-9 i un lluitador de 4 poders. Sóc en Nero, la mostela de mar. Però tu no t'haig de matar, perquè ets un criminal molt buscat. A tu, els del govern mundial, et volen viu. Em sent bona sort! No val la pena que li parli. Quan aquest es posa a pescar, es capfica d'una manera que no està per res. Sí, no tenia cap intenció de retreure-li que s'hagués divorciat de tu o que hagués tingut un amant. Però no podia passar per alt el que em va dir a continuació. Sí. Allò va ser com si hagués destrossat els meus dies de joventut i no ho vaig poder suportar, perquè tu realment eres la nostra Madonna. Que tens por perquè a les fires hi ha molta gent i és perillós estar-se fora de casa tan tard? Ets un bon germà, Toya. Deixa-ho estar. La Tomoya diu que sí, que pot venir. Doncs hi anirem tots quatre junts. Sí. Perdem de 8 i queden 4 minuts i mig. Vinga, nois! Escolteu, hem de reduir 2 punts d'avantatge cada minut. I així els últims segons els podrem guanyar. Entesos? Sí que és emocionant jugar contra aquest. Per les ganes que té de guanyar. Per la seva resistència mental i perquè és el millor anotador de tota la prefectura. I també perquè al final el millor seré jo. És emocionant perquè el superaré.